Vincles per la diversitat és contacte entre persones i respecte per la diversitat. La Covid ens ha limitat el contacte, però ens hem adaptat i hem seguit endavant amb un altre tipus de trobades per compartir relats de confinament. L'experiència Vincles per la Diversitat crec que ha estat una experiència molt sincera i alhora molt humana en el moment en el que ens trobem per poder generar un espai i compartir, i alhora que compartim, elaborar aquestes vivències de tots aquests últims mesos. Hace mucho tiempo cerrado en casa, por eso ahora conocer gente nueva y por eso me gusta. Aprendo, tiene mucha paciencia para ver escuela. Tengo miedo de a mi familia a ver escuela. Tengo miedo por el corona con mi familia. Me ha ayudado a pasar en cuarentena y hablar con mi familia y mis amigos. Perquè fa experiències com Vincles que es van fer a Santpedor, a banda de compartir les preocupacions i experiències que s'havien viscut durant el confinament, doncs havia estat una manera d'aproximar la realitat de joves que viuen en centres d'acollida a joves del propi municipi. Yo llego aquí a la España para buscar un buen futuro y después de cuando salió el coronavirus, ya está, lo que pienso que mi futuro ya está perdido, mi futuro.